Després del vídeo introductori sobre les funcions sintàctiques, parlem de pronoms. Un pronom és un element que substitueix un sintagma. Per exemple, abans tenia gossos, però ara ja no en tinc. Aquest en és un pronom feble. Està substituint gossos. No ens interessa repetir gossos perquè ja sabem, pel context, a què ens estem referint. I per això utilitzem el pronom en. I com es col·loquen els pronoms? En general, van davant del verb. No ho sabíem. El portaran dissabte. Tot i això, si és infinitiu, cantar. Gerundi, cantant. O imperatiu, canta. Els pronoms van darrere del verb. Com ara, per saber-ho, segueixen portant-lo o troba'l. Però de vegades trobem una perífrasi verbal, que és un verb auxiliar amb un verb principal, com ara he de venir o estic corrent. En aquests casos, en perífrasis verbals, podem triar la posició del pronom feble, o al davant o al darrere. Per tant, podem dir ho vam saber o vam saber-ho, el puc portar o puc portar-lo. I tu com ho dius? Has d'anar-hi o hi has d'anar? Escriu als comentaris. I no us perdeu el proper vídeo per saber com substituïm les funcions sintàctiques per pronoms.